Esta es la semana definitiva para que finalice ya el engaño masivo del 9 de noviembre, del simulacro del 9 de noviembre, y nos pongamos a construir el 10 de noviembre, que es recuperar un gobierno con sentido común, con responsabilidad, que presente presupuestos, que haga remodelación de gobierno, que se ponga a crear puestos de trabajo, a presentar reformas para generar oportunidades y para reducir el desempleo. Y además para recuperar la convivencia después de la gran fractura social, la gran división que ha producido el proceso separatista entre els catalans. Creiem, per tant, que l'estructura del 9 de novembre, des del que es va plantejar com la macroenquesta amb papereta inclosa, creiem que el marcatge de les botigues de l'Assemblea Nacional de Catalunya, passant pel registre del propi cens, han demostrat la voluntat de fer llistes de bons i de dolents. Han demostrat que la voluntat més amagada dels separatistes era marcar els catalans com catalans de primera i catalans de segona. I això ha d'acabar ja aquesta darrera setmana i ens hem de posar a construir el 10N des de la democràcia, des del respecte i des de la convivència per recuperar la concòrdia entre tots els catalans.